En pantalla teniu a David Abad, que és portaveu del grup municipal de Compromís. Comencem. De nou així en anàlisis, i ja l'heu vist, David Abad, el portaveu del grup municipal de Compromís, que està així amb nosaltres en pàgina 66 per a fer anàlisis. Bueno, benvingut i així a pàgina 66, a doble 6. I la primera pregunta, encara que breument, valora'ns un poquet els resultats de les eleccions del 24 de maig. Primer que res, donar-te les gràcies per convidar-me, això per davant de tot. Respecte a les eleccions, jo crec que ja fa un mes, crec que els anàlisis hem fet de tot tipus. Per la nostra part, estàvem un poc descontents perquè ens haguera agradat ser decisius, sobretot, en el govern. I hem tingut ahir una baixada de resultats, però sí que és veritat que la impressió que tenim nosaltres aquesta nit electoral canvia un poquet a mesura que van passant els dies i anem analitzant els resultats de Compromís en altres ciutats on havien tingut una situació semblant al Coll. I tenim Ontinyent i tenim Vila-real, que són dues ciutats grans, on havia hagut pacte en el PSOE i en les dues Compromís ha baixat. Vull dir que hi havia que analitzar-ho també un poc en la globalitat de veure com estava tot. Per a les persones que estiguen ara mateix a mirar-nos i potser van despistar de què ha passat, simplement vosaltres en l'anterior legislatura teniu 5 regidors, n'heu passat a tindre 3. Sí, hem perdut en vot local una tercera part del vot local, teníem 6.000 vots i en tenim 4.000. També és cert que l'altra anàlisi que es feia des de dins del partit és que és veritat que el resultat que vam tindre en 2011 era un resultat d'un creixement espectacular, perquè vam passar de 2 regidors a 5, vull dir que havia sigut un creixement molt semblant al que ha tingut guanyar en aquest cas, que eren 2 regidors d'Esquerra Unida, que no és exactament el mateix, i ara en tenen 5, vull dir, va ser el mateix tipus de creixement. Però nosaltres en aquestes eleccions, a banda d'aquest possible resultat, allò que ens ha decebut és no tindre capacitat o possibilitat de ser decisius en el govern. Això no depèn només dels nostres resultats, sinó de l'altre. Ara parlarem d'això, el diré els numerets, els 9, 5, 4, 4, 3 i tot això, però simplement per acabar un poquet el tema, ahir la diferència està en que 3.958 vots en les eleccions locals i en la urna del costat el mateix dia per a les autonòmiques 1.400 més, 5.372. Aquesta qüestió, com ho ha valorat això? Mònica Oltra, que tira ahir... Sí, és molt senzill. Només has de mirar que en totes les poblacions del País Valencià Compromís ha tret més vot autonòmic que local, en totes. Home, exceptuant casos puntuals com Tavernes, on s'ha tret una majoria brutal de Compromís, o a Agullent, on tenim 10 de 11 regidors, però en general en totes les poblacions el vot autonòmic ha tingut més vot que el local. I és que Mònica ha tirat molt. I si anem a poblacions com Ontinyent, per exemple, que per tindre una de a prop, Compromís autonòmic ha tret 30 punts més en les autonòmiques que en les locals. Vull dir que ha sigut un tiro espectacular. És la primera volta que això ens ha passat. Normalment sempre era al revés, era el partit local el que estirava de l'autonòmic. Ha passat en més partits i també és cert que, per exemple, el PSOE ha fet al revés. El PSOE habitualment sempre, ho vam parlar quan va estar així Francesc, el PSOE habitualment tenia més vots en la urna autonòmica que en la local i són coses d'aquestes que, no sé... A nosaltres, sí, és curiós, és una cosa curiosa, però a nosaltres sempre ens havia passat al revés, vull dir, nosaltres sempre havíem tret més vots locals, però no només en Alcoi, vull dir, estic parlant en general en totes les poblacions valencianes, sempre havíem tret més vot local que vot autonòmic. I ara s'ha girat les tornes, que això està molt bé i sobretot per a nosaltres és una esperança de futur. Només una dada, en el comtat, Compromís és la força més votada a nivell autonòmic. Compromís és la força més votada a nivell autonòmic, o sigui, més que el PP i més que el PSOE. I en el comtat no estàvem en tots els pobles, vull dir que no hem tingut candidatura en tots els pobles del comtat. Per tant, vull dir que ja és una mostra de com han funcionat les eleccions, clar. Anem a aterrar un poquet en l'actualitat, en la qüestió local, i jo
tu dus la xapa, i jo així no sóc menys, i damunt la meva és més gran, la xapa, i vaig a posar-me-la mentre el dic els numerets, val? A veure si sóc capaç de fer dues coses al temps, on em punxa així. Queda bé, no? Va, categoria. Molt bé. A veure, 9-5-4-4-3, o sigui, 9 regidors del PSOE, 5 guanyar l'Alcoi, 4 Ciutadans, 4 Partit Popular i 3 Compromís. Antonio Francés decidís fer govern en minoria i bueno, vosaltres en aquesta situació decidís fer govern en minoria i anar, ell oferís diàleg, però bueno, anar pactant bàsicament en Ciudadanos i en guanyar segons les coses. Vosaltres en aquesta situació com es trobeu? A veure, jo faria un primer anàlisi d'aquest resultat. Ho vaig dir en el ple de Constitució de l'Ajuntament, però és un resultat interessant d'analitzar, inclús mirant-ho des de fora. És la primera volta que jo recorde que el grup que menys regidors té són 3, perquè sempre han hagut grups d'un o de 2 regidors. És la primera volta que entre el grup que més vots ha tret i el que menys vots ha tret només n'hi ha un 15% de diferència. Vull dir, estem parlant de nosaltres que som els que menys hem tret tenim 12,7 o 12,8% i el PSOE, que és el que més n'han tret, en té el 30%. Això no havia passat mai. Vull dir, això vol dir que n'hi ha una distribució del vot molt gran, molt gran. A partir d'ahí, bueno, pues, jo també ho vaig comentar, si fem números de partits progressistes i de no, el 60% dels alcoians han votat partits progressistes, però en canvi ens governarà només el 30%, que és el que ha tret el Partit Socialista. Jo crec que haguera pogut jugar d'una altra manera l'alcalde. Crec que està en tot el seu dret, la llei l'empara a governar en minoria. Els acords en Jordi Sedano en la legislatura anterior, imagino que ara en Ciutadans seran evidents, igual que ho eren en la legislatura anterior. En guanyar no sé si n'hi haurà acords, però m'imagino que a nosaltres ens buscaran tant a guanyar com a nosaltres quan hi hagin opcions progressistes. Però clar, per mi això és un joc lleig. És un joc lleig perquè al final estàs jugant segons a lo que més convinga, no? I quan eres l'alcalde jugar a lo que més convinga és perillós. De tota manera, també és cert que anirem bé a mesura que vaig avançant la legislatura. Vull dir que quan arriba la decisió del contracte de la brossa veurem quina és la opció que pren. Clar, perquè ara s'obre una porta nova que jo no recorde. Realment, possiblement al principi de la democràcia aquesta porta està oberta també, però jo no la recorde, que és que els grups de l'oposició podeu fer que alguna iniciativa tiri endavant sense que el govern estigui d'acord. És a dir, vosaltres podeu fer algun tipus de normativa, algun tipus de projecte, alguna qüestió que s'aprove, que es tiri endavant encara que no tinga tots els vots. O sigui, encara que el govern no estigui massa d'acord. Això en la teoria és cert, en la pràctica no ho és. En la pràctica no ho és perquè les iniciatives anem a veure, les iniciatives d'accions que tinga que fer l'Ajuntament han de partir d'un expedient administratiu. I aquest expedient administratiu només el pot començar el govern. O sigui que la part legislativa funcionaria però no l'executiva, no? Efectivament. Vull dir, anem a veure, nosaltres podem fer una moció i demanar-li al govern que farà alguna cosa i que els partits de l'oposició es posarem d'acord en demanar-li això al govern. El govern ho hauria d'acceptar, però si vols faig una llista de totes les coses que ens va aprovar el govern en aquests últims 4 anys i no les ha fet. Vull dir, no és una obligació real, és una obligació moral, no? Perquè té un mandat del ple, però no és un mandat administratiu, és un mandat polític. Aquest és el problema del sistema que tenim en l'estat espanyol a nivell d'ajuntaments, que els alcaldes tenen molt de poder. Vull dir, a pesar de que els ciutadans no voten a l'alcalde realment, a l'alcalde el van votar l'altre dia, els que el van votar en el plenari, l'alcalde és el que realment governa. I l'oposició fiscalitza, controla, però tot des d'un àmbit polític. Des d'un àmbit jurídic no es pot fer una iniciativa legislativa de part de l'oposició, per fer-ho un símil de les Corts, sense que el govern doni el seu vistiplau. Vull dir, és una cosa un poc complicada d'entendre de cara a la gent, però és aixina, per desgràcia,
Per això, si al final ara Rajoy està dient que no, anem a canviar la llei perquè ens vinga millor a nosaltres, no? I vol canviar la llei per tal de que l'alcalde més votat siga el que governe. Això estaria molt bé, o podria estar molt bé. Però hauria d'anar acompanyat d'altres canvis. Claro, entonces hauríem de votar per un costat al plenari de l'Ajuntament i per l'altre a l'alcalde, com es fa en els països on és així. Vull dir, en els Estats Units tu votes al president per un costat i al Congrés per un altre. Si tu votes partits, com és en el cas de l'Estat espanyol, tu no pots fer que el més votat siga el que governi, perquè si no estàs limitant la democràcia. Clar, són sistemes de dur endavant la separació de poders de manera diferent, no? S'han presentat ja els regidors, les 9 persones, o les 8 persones que acompanyaran a Francesc en el govern. N'hi ha alguns canvis respecte a la legislatura anterior i jo volia que m'ho valorares, tant des de lo que n'hi ha com de lo que pot anar canviant en els pròxims dies en funció de trasllats i aquestes coses. Sí. A veure, vaig a fer-te 2 valoracions només, perquè jo sí que pense que hi ha que donar un poc de marge de confiança per a que... No, a 100 dies això vens així de nou, eh? Pues si vols, sense problema, però crec que hi ha que donar un poc de marge de confiança. Jo vaig a fer-te 2 o 3 valoracions. La primera és que no m'ha agradat i no ho veig prudent que personal i policia ho duguen les 2 persones que acaben d'entrar noves. Es refereix respectivament a Alberto Belda i a Raúl Llopis. No ho acaba de veure perquè, i més en la imputació damunt de la taula de l'alcalde per temes d'eixe calat, no ho acaba de veure perquè jo crec que haurien d'haver sigut persones que ja han estat a la legislatura anterior que poden dur endavant. Jo entenc que potser Lorena Zamorano no volguera seguir en personal, perquè és veritat que personal és una regidoria que esgota, jo dic per pròpia experiència. Deixa'm, la regidoria, és que sempre estic patint per les persones que no ho saben. Explica. La regidoria de personal és la que, anava a dir governa, la que gestiona el personal que treballa en l'Ajuntament. I estem parlant d'una empresa, per dir-li d'alguna manera, amb 500 treballadors. I és veritat, és una regidoria que esgota prou en molts conflictes continuats, etc. Entonces jo entenc que el regidor de personal, de fet, antes de Lorena Zamorano crec que vaig ser el regidor de personal que més va durar en l'Ajuntament i vaig estar 1 any i mig, o sigui que podem imaginar-se que els regidors de personal sempre han durat poc en l'Ajuntament. Entonces, jo això sí que ho veig raonable, o sigui, jo veig raonable que canvie, però que se li doni a una persona que entra nova, tant personal com policia, no ho veig prudent. A lo millor ells ho tenen clar, i espero que ho tinguin clar, però no ho veig prudent perquè podria passar un poc el que ha passat amb Nacho Gómez, saps? Vull dir que acaba sent una persona cremada per unes regidories de molta responsabilitat. Això per un costat. Després he vist regidors que tenen regidories molt diferents. Ara mateix estàvem parlant de Lorena. Lorena du règim jurídic i contractació, que era el que duia, però du turisme. No sé, són coses molt inconnexes. Potser s'ha fet precisament perquè tinguin una via d'escape, una cosa guapeta i una que no. Una més lluïdora, no? Exacte, pot ser. No sé, igual va en eixa línia la decisió. O si alguna de les persones que podria que se n'anaren se'n van, entonces es reparteix i potser ja té sentit. Estàs dient moltes voltes, això serà que tens algú que se'n va? Pues, aquestes coses tampoc les acabo d'entendre, però les puc entendre en eixa línia. I respecte a l'altre, jo crec que val la pena deixar... Bueno, sí que n'hi ha una altra que és que Medi Ambient i Obres estan en mans de Jordi Martínez i Medi Ambient i Obres són les 2 regidories implicades en el contracte de la brossa. Sabeu que nosaltres hem insistit molt en el tema del contracte de la brossa. A mi m'hauria agradat, això és una opinió molt personal, m'hauria agradat que precisament per la importància d'aquest contracte no les haguera dut el mateix regidor. Vull dir, perquè per almenys, encara que siguin del mateix partit, pugui haver un debat de com gestionar aquest contracte i el model de recollida de brossa i de neteja viària. I vosaltres com aneu a fer l'oposició? Quin tipus d'oposició heu pensat? Bueno, doncs nosaltres jo crec que tenim una marca de la casa, no venim de zero i sempre hem sigut una oposició de proposta i una oposició d'esmena. Sou 3, estem 3-3-3 i no estem dient qui és,
Sí. Estàs tu, David Abad és portaveu, després... Anna Climent. Es repartiu les coses o...? Normalment no, quan estàs en l'oposició sí que repartiu un poc les àrees, pues cada un està especialitzat en alguns temes, però vaixint, vull dir que pues, si hi ha que parlar d'un tema, pues jo que controle un poquet més. I el número 3 és Jordi... Raül. Ai, Raül fa, clau la pata. I quines qüestions es dedicarà més ell o...? Pues jo imagina que anirem repartint-se un poc sobre la marxa. Perdó. És cert que, per exemple, jo en temes d'Hisenda i tot això sempre ha sigut el que ha dut, és cert que Anna Climent és més especialista en temes de medi ambient, Raül té certa experiència en tema de joventut i coses així, però després, clar, algú haurà de parlar d'urbanisme, jo en el ple no vaig fer menció a Paco Blai, perquè jo crec que notarem la seva absència perquè estic quasi segur que era el regidor de tots, i no parle de Compromís, sinó de tots, que més en sabia d'urbanisme, per exemple. I haurem de recurrir a ell quan vinga el Pegou damunt la taula i coses així. Teniu una dedicació exclusiva, que m'imagino que seràs tu, i un secretari de grup, que no sé si teniu triat encara. Sí, serà el mateix, serà Màrius. Màrius Igor va estar així també en l'anàlisi. En aquesta oposició, quines seran les primeres línies? Quina qüestió esteu preparant? Quina moció, quina proposta? Ara, en moció en concret, estem preparant-ne una. Estem preparant-ne una que pensem que és important i que a més ha tingut ressò fa poc. No és una cosa que és específica d'Alcoi, però sí que és veritat que pot afectar molt a les empreses d'Alcoi, que és el tema del TIP, el Tractat Internacional entre Europa i els Estats Units, que si seguiu un poc de notícies... Sí, ara és l'actualitat absoluta. Doncs aquesta moció nosaltres la teníem preparada per abans de les eleccions, però en aquest moment ningú havia sentit parlar del TIP i pareixia que estàvem parlant de l'alliberament de Síria o d'alguna cosa d'estes que a la gent li queden molt lluny. Ara està de moda, gràcies a Déu s'ha ajornat l'aprovació en el Parlament Europeu, gràcies a Déu i sobretot als parlamentaris que s'han oposat, i com el PSOE ha tingut una postura així un poc tèbia en el tema, pensem que és important dur-lo al plenari. I estem treballant ara mateixa per veure en què podria afectar negativament al dia a dia de les empreses d'Alcoi. En això estem treballant, mirant a veure, perquè clar, el problema de... Sobretot és que es porten, no? Claro, vull dir, la setmana passada vam tindre les jornades d'exportació i jo, la gent que parlava, eixia sempre damunt de la taula perquè no tots tenien clar ni que fora bo ni que fora roïn, però clar, quan comences a explicar certes coses de serveis públics i sobretot la part judicial, o sigui, la part de que una empresa privada podrà denunciar a un govern perquè allò que ha legislat li perjudica econòmicament, clar, això és una barbaritat. Això és una barbaritat. Un govern legisla en funció de ciutadans, no en funció de les empreses privades i dels seus beneficis. Sobretot de les empreses que poden fer una denúncia. Efectivament, que no són totes. Poden comptar. Que no són totes. Jo, si em deixes que el conté una anècdota, quan estàvem en el govern i duia Hisenda, Iberdrola ens va amenaçar moltes voltes en tallar la llum de l'Ajuntament i dels carrers i tal. Intentàvem emparar-se en que la llei impedís tallar el subministre públic de la via pública. Però ells havien trobat la fórmula per tal de que, vale, doncs no el tallarem la via pública, però el tallarem les dependències municipals, que això sí que ens deixen. Clar, jo en una reunió amb ells vaig dir, però anem a veure, no enteneu que si n'hi ha gent que no està cobrant? Jo dic, a mi em molesta molt haver de pagar a Iberdrola, que sé que té un coixí brutal i no puc pagar al de baix. I la persona que venia en nom d'Iberdrola em diu, ja, però serà millor que mos pagues a nosaltres perquè hi seràs guanyant. I clar, perquè el de baix no té l'exèrcit d'abogats que teniu vosaltres. Això passa aparegut en els bancs i... Efectivament. I és una pena, clar, i el TIP el que fa és just afavorir aquesta dinàmica més encara, no? I pensem que és important. La globalització econòmica més absoluta. Per últim, pressupost. Vaig a explicar-ho primer, deixa'm. Sí, clar. Per les persones que no ho teniu ara mateix en el cap, el pressupost va abans de les eleccions, un parell de mesos abans, crec que va ser... Mitjà d'abril va ser, o primera o segona setmana d'abril.
el govern municipal encara era Esquerra Unida i era també el PSOE, va presentar aquest pressupost que va ser rebutjat. Bueno, d'alguna manera jo crec que esperàveu que ara després de les eleccions aquest pressupost Francesc el tornarà a presentar o en alguna modificació, i ja dic que no, que de moment acaba l'any sense pressupost prorrogant l'anterior i que l'any que ve ja es farà uno. I tu posaves tres, ho vam publicar fa no res, posaves tres possibilitats. Una, que no li apetirà massa entrar en aquesta dinàmica de negociar el pressupost que poguera presentar. La segona era una qüestió de que, bueno, pues de que... De moviment de partides, de que n'hi hagi partides esgotades i que aquests diners ara no estagueren on en principi estaven. I la tercera, que tu dies algo un poc més maquiavèlic, que és que si l'any que ve quan presenta aquest pressupost tampoc s'aprova, ja seria junta de govern, és a dir, els nous regidors del PSOE és que decidiren aprovar o no aquest pressupost. Sí, això... Jo crec que els seus 8 regidors li dirien que sí, per tant. Sí, suposa que sí, perquè l'hauran fet ells, el pressupost de 2016. Anem a veure, nosaltres, clar, el dubte que ens sorgeix és si era tan urgent aprovar el pressupost en el mes d'abril, perquè si no s'acabava el món, la proposta... L'ideal és que els pressupostos es presentaren abans de que acabés l'any següent. Claro, vull dir, una volta no s'ha presentat en el mes de desembre o de gener, que és quan toca presentar el pressupost, entre el mes d'abril o el mes de juny dona un poc igual, vull dir, perquè són 3 mesos amunt, 3 mesos a l'any. I nosaltres el que vam plantejar en aquell moment és dir, el dia següent de les eleccions, el primer plenari, que el tindrem la setmana que ve el dilluns, presenta vostè el pressupost. Si vostè governa, el presenta i s'aprovarà, i si no governa, doncs el que entre que faci les modificacions oportunes. Perquè pensàvem que era una irresponsabilitat aprovar un pressupost a poques setmanes de les eleccions, perquè si haguera canviat el govern, vull dir, has de tragar-te un pressupost o has d'executar un pressupost que no has fet tu. Vull dir, clar, si s'ha fet en el mes de gener té lògica, perquè durant mig any el govern que ha hagut l'ha executat, però de l'altra manera no. La llei que va fer Rajoy de modernització de l'administració, que de modernització té ben poc, però bueno, aquest és el nom que li van posar, permet que si el pressupost ha estat prorrogat durant un any, a l'any següent, si no s'aprova per plenari, s'aprova per Junta de Govern, per tant s'aprova segur. Això per què està fet? Això està fet per a que no es bloquegen pressupostos, però en aquest cas és utilitzar la norma, anava a dir per no fer faena, però no és la definició, sinó en benefici propi. Vull dir, aquesta norma que està feta per a que quan hi ha un ajuntament que és ingovernable no estiga molts anys en pressupost prorrogat, en aquest cas es podria utilitzar com una manera de no haver de negociar en l'oposició. Perquè per atraure el pressupost ha de negociar encara que siga l'abstenció, encara que siga que tots els demés grups s'abstingam. En aquest cas li dona igual, perquè si no s'aprova en el plenari, al dia següent passarà a Junta de Govern i s'aprovarà. I a mi em pareix una maniobra un poc fosca perquè és utilitzar una norma que està pensat per un sentit, una norma en la que jo discrepe molt, però bueno, està pensant en un sentit en un benefici propi i d'evitar aquest diàleg que jo crec que el diàleg seria necessari. Pues ho deixem així en això del diàleg, que és guapet, així venim a dialogar, no? Moltes gràcies, David Abad, per haver estat així en l'anàlisi. Moltes gràcies a vosaltres. Tornarem, no? Perquè ara, portaveu de Compromís, tornarem a continuar parlant en aquests anàlisis que continuarem la setmana que ve. Moltes gràcies.